Bon dia. I de Menorca es troba en aquests moments aïllada per mar. Els ports de Ciutadella i de Maó estan tancats des de primera hora del matí, cosa que ha afectat les connexions amb Mallorca i també amb la península. La boia del port de Maó ha registrat onades de 4,1 metres i el panorama a tota la costa menorquina és de risc important. Podem veure aquí al sud com baten les onades. De moment no hi ha incidències que s'hagin registrat degut al vent que bufa de tramuntana a ratxes de 80 km per hora. Al carrer la sensació és de molt de fred, encara que els termòmetres no han davallat dels 6 graus. I és que entre la humitat i l'exposició al vent es calcula que la sensació tèrmica en un dia com avui és de 0 graus. Que mañana tenemos que coger el barco para irnos a Barcelona, ya veremos con este día. Ya veremos si nos tenemos que quedar aquí a pasar la noche vieja. Perquè hace un frío, esto és tremendo. Soc hivern de Menorca, quan fa tramuntana d'aquesta, fa 2 o 3 quinzenes en l'any que sol fer aquests temporals. Sí, carinyo, sí, perquè tenia que anar a cercar un paper a l'Ajuntament, si no, no t'hauria sortit. La camiseta, la sudadera, una cosa de lana y la pedazo chaqueta, el gorro y la braga. L'avís taronja per fenòmens costaners adversos no es desactivarà a Menorca fins demà a les 3 del capvespre i tampoc sembla que hagi de millorar aquesta sensació de fred intens.